Primer de tot, et volíem preguntar, a l'inici del programa, el rector de la universitat, Joan Guàrdia, ha dit una frase que voldríem destacar, i és que la universitat incomoda. Què significa per tu aquesta frase com a alumni de la UB? Home, la universitat incomoda i així ha de ser, perquè al cap i a la fi és on s'experimenta i on s'avança i on s'enxamplen els límits del que seria la democràcia, diguéssim. A tu no t'ha passat de vegades que ve una i et diu escolti, aquest comentari que has fet és racista o aquest comentari que has fet és masclista? En el teu cas segur que no, perquè segurament deu ser feminista, però que de sobte ens sap greu, diguéssim, que ens assenyalin aquest tipus d'actituds, no? Ens sap greu profundament, diguéssim. I llavors hi ha dues reaccions, una que és la democràtica universitària, que és pensar-hi, diguéssim, quan et diuen, escolta, jo diria que estem involucrats en un paisatge a part del racisme, per exemple, perquè hem tingut la de Sílvia Lovede, doncs t'assenyalen això i has de reflexionar-hi, diguéssim, en el cas que tu estiguis pels drets humans i la justícia social, que seria el mínim, i que, com també ha dit el rector, la degana i els altres professors i investigadors que han vingut al programa, doncs és una de les fites de la universitat, diguéssim, està per la pau social, per la justícia social i per enxamplar els límits de la democràcia. És que això de la democràcia no serveix només de dir, bueno, jo soc demòcrata, també estic aquí col·locada, diguéssim, tan pitxitxi, però a mesura que es van incorporant noves veus, doncs aquest espai, que és el de l'àgora, que és el de tots, es va enxamplant. I la universitat assenyala i enxampla precisament aquest espai, que és l'espai públic on tots hem de conviure, jo diria que pacíficament. Creus que hauria d'incomodar més? Sempre es pot incomodar més, diguéssim. És a dir, que el debat no ha de parar mai, no? Fixa't tu, ara ho estic dient en qüestions socials, però en la qüestió de la ciència és evident que hi ha moltíssimes fites científiques que al principi han estat perseguides, no? No traurem ara Galileo Galilei, però és una de les coses que els passa als científics, que realment diuen, escoltin, amb el canvi climàtic es veu claríssimament, el diagnòstic està fet i hauríem de posar remei, però moltes vegades es vol desprestigiar precisament aquestes persones que assenyalen aquest tipus de realitats. És que després la veritat sempre ha d'acabar triomfant, i la universitat jo crec que ha de ser socràtica i per tant ha de vetllar per la veritat, no? El programa, vostè primer, tracta sobre cultura, com bé dieu vosaltres, sense regles. Quina connexió trobes que hi ha entre la cultura i la universitat, si és que la hi ha? La cultura és per tot arreu, diguéssim. I jo estic molt, ara fixa't el que et diré, estic molt a favor del cànon, en línies generals. Crec que hi ha d'haver un cànon. Per exemple, estic a favor del museu, estic a favor d'aquestes institucions poderoses, el museu, els parlaments, la universitat, que són, al cap i a la fi, els que destil·len cànon i els que perfilen el cànon. És interessant que hi hagi el cànon perquè amb aquest cànon nosaltres hi hem de dialogar, hem de poder dir, escolti, vostè estan perfilant un cànon que no s'adiu a la realitat que nosaltres copsem, o l'atmosfera que vostès descriuen a través del seu cànon no s'adiu amb la realitat del que nosaltres respirem. Per tant, jo, el debat o el diàleg entre la institució i el poder, que és la universitat, perquè no hem d'oblidar que la universitat no deixa de ser un poder, el debat entre la resta i el privilegi sempre hi ha de ser. Això seria la cultura. Aquest tram, aquest diàleg, jo és el que en diria cultura. Avui hem fet l'exercici, no sé si vostè ho ha vist, de la Sílvia Lovede, que és una especialista en antiracisme, que ha preguntat en els programes universitaris de la Universitat de Barcelona quants autors hi ha que no són occidentals o nord-americans anglosaxons. Molt pocs. Quants professors han tingut vostès que no siguin racialitzats? Res. Doncs això són pistes que ens donen que el cànon de la Universitat de Barcelona i possiblement el de Catalunya, Espanya, Europa, sigui un cànon colonial i occidentalíssim, probablement heteropatriarcal, i en això tant vostè com jo estarem d'acord que s'ha de lluitar, s'ha de dialogar, s'ha d'insistir, s'ha de demandar, etc. Perfecte, doncs moltes gràcies per l'entrevista. Em pensava que em farien cantar, veig que no. No, de moment no.